2004 i un text refós del 2009. Això què vol dir? Que avui, el 2016, se'ns ha quedat obsoleta. Les societats van modificant, van canviant, van evolucionant i les sensibilitats també ho fan. Llavors, una ordenança que en el seu moment va ser pionera i ja recollia iniciatives que no estaven recollides en d'altres ordenances, ara ja se'ns ha quedat una mica desfasada i hem d'actualitzar-la i posar-la al nivell social dels nostres ciutadans i ciutadanes. Per això hem creat dos eixos principals de treball, que no sé si heu pogut llegir el document que us vam enviar annex al mail, que era un esborrany del que hem anat recollint una miqueta de les aportacions i del treball previ, que era l'anàlisi una mica de l'ordenança anterior. Aquests dos eixos principals que giren les mesures que proposem giren entorn són el de benestar i protecció dels animals. Entenem que com a persones tenim dret a conviure amb animals de companyia i aquests animals ja tenen des de fa anys uns drets garantits pels quals hem de vetllar. Llavors, intentem una mica treballar la protecció animal de l'individu en si, de l'animal en si en qüestió, i el benestar global, tant de l'animal com del propietari com del seu entorn. L'altre eix és el de convivència responsable i civisme a l'espai públic. Les ciutats, a més de ser garantistes de drets, són d'usos compartits. Hi ha molts perfils de gent que aquí hi ha amants dels animals, hi ha qui no pot ni apropar-se, tenim de tota la ciutat. Llavors, a base de les conductes dels darrers anys, s'han extremat potser la sensibilitat entorn dels animals. El que es tracta és de trobar una normativa on tothom hi càpiga i on hi hagi un equilibri entre els drets i les obligacions, incloent el que entendríem com a convivència responsable, tant a l'espai públic, que és utilitzat per tots, no només pels ciutadans, sinó qui ve de visita a fer turisme, qui ve a fer una copa un cap de setmana, també fan ús d'aquest espai públic. Llavors, entre tots hem de tenir una mica de cura. I convivència responsable també dins la llar. Dins la llar, per tal de poder, com a propietaris, garantir que el nostre animal té un bon estat de salut, tant psíquic com físic. Llavors, us descriu una miqueta aquests dos eixos de l'ordenança per motivar-vos una miqueta que us vagin venint idees de què podria reflexar. Nosaltres hem intentat treballar i us proposem treballar entorn d'aquestes idees que són les condicions higièniques i sanitàries de benestar i de seguretat òptimes de l'animal. És una cosa que hem de garantir com a ciutat i com a propietaris dels mateixos. Hem treballat també entorn a les millores en el transport de vehicles privats, és a dir, regular una miqueta que l'espai on viatgen aquests animals al nostre cotxe sigui suficient com perquè s'aixequin, lleguin, però sempre que estiguin controlats amb el cinturó de seguretat. O, per exemple, el temps que poden romandre els vehicles, proposem nosaltres, per exemple, que sigui 2 hores com a màxim dins dels vehicles a l'hivern i mitja hora i en unes condicions adequades a l'estiu. No poden, per exemple, romandre tampoc més de 2 hores lligats. Són algunes de les propostes que anem treballant. Respecte a les colònies de gats ferals, des de fa molts anys l'Ajuntament treballa amb el sistema SER, que és el de captura, esterilització i retorn de les diferents colònies que estan protegides i cuidades entre associacions que es dediquen a vetllar per la protecció i control d'aquestes colònies i l'Ajuntament. Llavors, la nostra aposta és continuar per aquest sistema, que moltes iniciatives europees giren entorn d'aquest i d'altres ajuntaments del nostre entorn i també autonòmics i a nivell estatal d'Espanya també estan començant a treballar amb aquest mètode. Està prohibit el maltractament, l'abandonament, sacrificis i pràctiques de mutilació. No exhibir ni treballar amb animals als circs ni fires. Molestar, alimentar, capturar o comercialitzar amb animals salvatges urbans. Animals salvatges urbans entenem els gats ferals, els coloms, les torres argentines, etc. L'ús de collar, cadenes o corretges que no provoquin danys seria l'ambient.
I l'altre eix, el de convivència responsable i civisme de l'espai públic, 4 punts molt concrets i a vegades molt importants. Un és sobre la identificació i el cens. La identificació és necessària pel propi propietari de l'animal i el cens per nosaltres com a ajuntament és molt important, sempre faig molta incidència en aquest punt de censat, perquè si nosaltres sabem quina és realment la població canina de la nostra ciutat i com està distribuïda, aconseguirem poder dur a terme polítiques públiques que donin resposta a les necessitats dels amos d'aquests animals. Si no sabem quants gossos hi ha censats en una zona, no sabem si realment cal un correcant en aquell espai o no, o calen d'altres serveis. Llavors, per nosaltres és un indicador de quines són les necessitats i com ubicar els espais a la ciutat. No alterar la tranquil·litat ni la convivència, hem de ser respectuosos amb els nostres veïns i veïnes, respectar el descans nocturn. Hi ha unes hores que, igual que no podem posar a tope la tele, tampoc podem crear d'altre tipus de molèsties, com si està el gos bordant i hem d'atendre per baixar una mica aquests decibelis. Fer un ús correcte de l'espai públic, recollir excrements i netejar miccions. És importantíssim cuidar l'espai públic, no només per un tema de neteja, sinó ja és un tema de salubritat pública. Llavors, estem treballant en projectes com el de l'empremta genètica per aconseguir una base de dades que, més enllà de ser una eina per nosaltres per saber putejar les restes de femtes que trobem pel carrer de qui és la propietat, més enllà d'això obre d'altres portes com pot ser a la ciència, en el camp veterinari, tot el que és la investigació entorn de malalties genètiques, que en el camp humà està força evolucionat i hi ha moltes línies de treball, però en el camp caní no existeix cap perquè no tenen amb quines dades treballar. I poc més a comentar-vos. No sé, el Pau, m'he explicat bé? Sí, perfectament. Doncs d'aquests eixos que he comentat, voleu fer alguna consulta, algun dubte abans de començar? Sí?